formem part de la CELLEC des de l'any del Covid, que ens van ajudar amb molts dubtes, i ara amb el dia a dia, doncs, tots aquells dubtes que tenim, sobretot amb temes de facturació, de programes que sorgeixen i que ens fan més fàcil el dia a dia, ens ajuden a respondre a tots els dubtes que anem tinguent. Sotrac és una empresa situada a Banyoles, ja té més de 15 anys d'experiència, ens dediquem al món dels serveis educatius i això contempla des del lleure, els casals, els extraescolars, els menjadors, els acompanyaments a les associacions de mares i pares, d'associacions de famílies, qualsevol servei que puguem donar un cop de mà relacionat amb el tema educatiu no formal, Sotrac està allà al seu costat. En aquesta nova reforma de l'escola es tingués en compte el lleure no formal, que és tan important o més que l'educació formal. Hi ha un seguit de valors, de qüestions del dia a dia que es poden treballar que a l'escola no dona temps, i els nens i nenes que treballen o venen als serveis educatius com els extraescolars, com el menjador, com en un espai de dinamització juvenil, aprenen i tenen uns valors que els que no han pogut venir, ja sigui perquè no poden o perquè no volen, no els acaben aprenent.